Hola, en aquest vídeo farem un repàs de tot el que hem vist a la unitat 1 de la UEFA 0513 sobre les carpetes, que recordeu que en aquest context, en l'àmbit digital, informàtic, una carpeta és un espai del sistema, de l'ordinador, on podem guardar arxius o altres carpetes i que per tant ens permeten tenir els nostres documents ben organitzats. Tot i que hem vist força coses a classe, aquí repassarem només les més importants, les que entren a l'examen. El primer de tot és saber crear una carpeta. Per fer-ho ens col·locarem a la ubicació on volem que aparegui la carpeta, per exemple en aquest cas l'escriptori, clicarem al botó dret del ratolí i en el desplegable que s'obre seleccionarem Nuevo i després Carpeta. Podem escriure-li un nom diferent només crear-la, o si no, una vegada creada, si li volem canviar, podríem clicar a canviar nombre i aleshores escriure-li. En aquest cas ho deixaré com a carpeta, però podríem canviar-li d'aquesta manera també. Si volem crear una carpeta dins una altra, el primer que hem de fer és obrir la carpeta on volem que aparegui la nova. Per exemple, si jo vull crear una carpeta dins aquesta, el primer que faré és obrir-la. Ho puc fer seleccionant-la i clicant Intro, fent doble clic amb el botó esquerre del ratolí o botó dret i Abrir. Una vegada tinc oberta la carpeta, que la puc tenir així a pantalla completa o minimitzada, puc crear-ne una de nova aquí dins, en aquest espai, aquí ens surt el nom, carpeta, és la que hem creat. Ens col·loquem en aquest espai en blanc, igual que hem fet abans a l'escriptori, botó dret, Nuevo i Carpeta. Com aquesta és una subcarpeta, li posarem aquest nom. Per tancar la finestra de la carpeta, tancaríem per aquí, o si volem entrar a veure aquesta carpeta, entrem i aquí ens apareix la ruta. Estem a subcarpeta, que pertany a la carpeta carpeta, valgui la redundància. Aleshores, com dèiem, aquí podem guardar arxius. Com ho podem fer? Doncs arrossegant-los aquí, per exemple, o quan anem a guardar un document, a guardar com o seleccionar aquesta ubicació. En aquest cas el que farem és obrir la carpeta i arrossegar els documents a dins. Per exemple, si vull arrossegar aquest, el selecciono i cap aquí. O si vull arrossegar-los tots, els selecciono, clicant amb el botó esquerre del ratolí i sense deixar anar arrossego, deixo anar i ara clico i arrossego cap aquí. Si jo ara vull moure alguna subcarpeta, selecciono, o en aquest cas tots, o la meitat, o 3 d'aquests 4, el que sigui, selecciono els que vull moure, clico i arrossego. Fixeu-vos que quan em col·loco al damunt ja em surt mover a subcarpeta. Cosa que també es pot fer quan es troben a fora a l'escriptori. Ara els torno a moure cap aquí. I ara si jo els vull moure, si els col·loco aquí, ja em surt que els estaria movent a carpeta, i si vull que estiguin dins subcarpeta, doncs em col·loco a sobre i ja em surt mover a subcarpeta. Per tant, de moment ja veiem com col·locar els arxius dins la carpeta o dins una subcarpeta, com moure'ns una mica per aquí. Què més cal saber fer? Doncs quan cliquem aquí en el botó dret, tenim diverses opcions. Anem a centrar-nos només en les més importants. Les primeres serien, per exemple, la de copiar i pegar. És a dir, si jo vull crear una còpia d'aquesta carpeta, faré botó dret i copiar, o control-C, ja ho sabeu, amb el teclat, i control-V o pegar a la ubicació on jo vulgui que aparegui aquesta còpia. En aquest cas, l'escriptori mateix. Com estan l'un al costat de l'altre, doncs ja m'apareix carpeta, còpia. Aquesta és la que he copiat. Fixeu-vos que se'ns ha copiat tant la carpeta com el seu contingut. És a dir, tot el que hi ha dins. Si jo ara vull eliminar aquesta carpeta, ho puc fer de diverses maneres. Una seria seleccionar-la i suprimir. Una altra seria seleccionar-la
i Ctrl D. Vale? Ara quan està tornant és perquè estic fent Ctrl Z perquè torni i tornar a esborrar-la. Però realment quan clico suprimir o Ctrl D està anant cap a la paperera. L'altra opció seria botó dret i eliminar. I l'altra seria simplement arrossegant-la a la paperera de reciclatge. Vale? Si volgués recuperar-la, entraria a dins la paperera i puc o bé tornar a arrossegar-la cap a fora, o bé botó dret i restaurar, o clico y restaurar los elementos seleccionados o todos los elementos si ho volgués recuperar tot. Vale? Això per recuperar aquestes que teníem aquí. Una altra cosa a tenir en compte, si el que volem fer és moure una carpeta, canviar-la d'ubicació, per exemple, en creo una altra, li dic prova, i ara vull moure aquesta dins d'aquesta. En comptes de fer-ho arrossegant, que evidentment també podria, el que faré és seleccionar-la i en comptes de copiar, clicaré a cortar o amb el teclat Ctrl X. Clico a cortar i quan vinc aquí i faig pegar, se m'enganxa aquí i desapareix de la ubicació original. Vale? Recordeu que aquesta és la diferència entre copiar i cortar. Que si fem cortar, desapareix de la ubicació original i apareix a la nova, i que si fem copiar hi haurà dues. Es conservarà a la ubicació original i també passarà a la ubicació nova. D'altra banda, també ho podem moure a través d'aquest menú que ens apareix aquí. Ara estem dins una carpeta, vale? Estem dins de prova. I si jo clico sobre aquesta carpeta, vale? Perquè si no la selecciono, aquestes opcions estan com en gris, no les puc clicar. Però si jo la selecciono, tinc l'opció de moure-la a, i aquí puc triar la ubicació. Tinc l'opció de crear una còpia a, i per aquí també podria triar la ubicació. La puc eliminar també per aquí, o puc canviar-li el nom amb aquesta icona. De la mateixa manera, estant aquí dins, també tinc una icona de nova carpeta. Vale? Per tant, ja hem vist algunes coses molt bàsiques que fer amb les carpetes, vale? Com copiar, cortar, pegar, eliminar, canviar nombre. Anem a veure també crear acceso directo. Recordeu que acceso directo és només una ubicació d'aquesta carpeta, un altre accés d'entrada, però a la mateixa carpeta, no és una còpia. És a dir, anem a fer dues coses. Anem a entrar aquí i aquesta que hi ha aquí dins, anem a fer una còpia, que l'acabo de fer amb copiar i pegar, i ara anem a fer un accés directe. Vale? Creem l'accés directe, l'arrosseguem a l'escriptori. Aquest accés directe ens serviria per, si tinguéssim tot un sistema de carpetes creat, no haver d'anar obrint i buscant la carpeta que necessitem, sinó, si l'utilitzem bastant, doncs tenir-la aquí bastant a mà. I tenir això, un accés, una via d'accés ràpid a aquesta mateixa carpeta, no una còpia. Si venim aquí a la còpia i, per exemple, entrem a subcarpeta i eliminem prova 3, i eliminem també aquesta d'aquí, que té un error. Vale? Si fem aquests canvis, per exemple, i la tanquem, i anem amb la ruta corresponent a l'original, fixeu-vos que continua tenint aquesta que té un error i que aquí dins continua havent-hi la prova 3. Per què? Perquè els canvis els hem fet en la còpia, no en l'original. En canvi, si jo vinc a l'accés directe, el que estic fent és realment accedir a on es troba el que he creat, l'original. Fixeu-vos que la ruta, quan jo clico aquí, és prova i carpeta. En canvi aquí és simplement carpeta, perquè és una còpia. Però aquí, tot i jo no haver entrat a prova, em surt la ruta des d'on podria accedir a l'original. Per tant, si jo ara aquí faig algun canvi, com eliminar aquesta i eliminar la prova 3 i la 4, per fer-ho diferent,
i ara tanco, i vinc per la drecera, pel camí llarg, diguem, em trobo amb que també s'han eliminat. Per què? Perquè aquest és només una via d'accés diferent, però a la mateixa carpeta. Vale? Important tenir això en compte. Així important seria això que hem vist ara. Després, altres opcions que tenim. Comprimir una carpeta, vale? Que per no complicar-nos ho faríem simplement amb añadir a prova.rar. Recordeu que comprimir el que farà és crear-nos una còpia comprimida, per tant, que ocupa menys espai, conté la mateixa informació, conté tot el que contingui l'original, però està comprimida, ocupa menys. Això és ideal en cas de que haguem d'enviar, per exemple, per correu electrònic un arxiu passat o qualsevol motiu així que necessitem que ocupi menys. Després també aniríem a propietats i anem a veure un parell d'opcions, les més importants, diguem. Per aquí també podríem canviar el nom des de general. No entrarem de moment a opcions avançades, no entrarem aquí. A personalitzar, per exemple, podríem trobar l'opció de canviar una icona i posar-li doncs, la que vulguem. Cliquem a acceptar i si no se'ns actualitza al moment, botón derecho i actualitzar. I ara ja ens surt. Vale? Una altra cosa que podríem fer és, si en una carpeta tenim imatges, triar quina volem que aparegui aquí, que això és una cosa que hem vist a classe. Però, de moment, de cara a l'examen, amb això que hem vist seria suficient. Ja sabeu que si teniu cap dubte em podeu contactar escrivint al correu d'Exist i respondré de seguida que pugui. La disponibilitat en horari de tardes i cap de setmana, evidentment, no és la mateixa que en horari de dilluns a divendres i als matins, però si en algun moment veig que tinc algun missatge, doncs ja us respondria. Sobretot quan s'acosten dates d'exàmens, que sí que acostumo a revisar més el correu, doncs precisament per això, per si teniu algun dubte. Vale, doncs que vagi bé i molts ànims amb l'examen.